Bon dia a tots i a totes. Em, Ha sigut un dia de meditació, de provar una mica de cafè, una mica de mel, plàtans, em, deslocalitzar-me del món universitari, o sigui, entrar com per la porta gran d'una vegada, tot per la bona causa que implicava el fet d'atenir-se a una nova societat que ignorava una llengua eh, de més de 800 anys d'història i que es remuntava a les primeres conquestes catalanes sobre Occitània gràcies a la fi de l'Imperi Romà. És a dir, amb la formació de nous estaments que llavors eren llibertaris i que començaven a plasmar l'evolució cap al món esclavista i itinerari. Amb aquests fets es va començar una nova problemàtica social, com era l'adquisició de poder enfront del diner i de béns mobles, immobles i monetaris. Hi ha hagut una gran pèrdua, està clar, els mercats han sortit reflexats durant tot l'any sobre aquesta conversió que no pressagiava res de bo, la veritat. Ara mateix sembla que la prioritat és eh, estar amb la qualitat de, de productor perquè així em demanava avui la visita després seqüencial que he tingut en la relació social establerta a partir de mitjans de comunicació formats gràcies a aquesta nova que teníem, no, d'aconsellar sobre l'estament del poble, que és poder adquirir productes barats i de conciliació al mercat, al supermercat i a l'hipermercat. I des d'aquí demanar les gràcies, penjaré aquest vídeo. Moltes gràcies a tots. Esperem que no sigui una problemàtica associada només als costos derivats de la producció o de la millora seqüencial del nostre entorn, que hem de conservar no només en l'àmbit geopolític, que també està bé el tema de conversió a les plaques solars, però també hem de conservar-lo en l'àmbit geosocial. No es pot parlar d'una infecció mundial del planeta Terra no només a escala humana, sinó també a escala, doncs, social i econòmica, com és a escala de la fauna, no? Que hem vist que l'afectació mundial de la producció de sintètics productors de catalasa que influeixen directament en el creixement d'herbicides una vegada les plantes han estat irrigades i que hi ha hagut un treball de factor social i humà darrere, ha condicionat enormement la nostra existència durant els últims 50 anys, eh, però ja resumeix que en els últims 5 anys hem vist aquesta degradació a nivell paisatgístic i a nivell natural i urbà i immobiliari, com és la conversió d'una nova societat que ha viscut empoderada durant molts anys a una nova societat que se les veu per resistir aquest embat de la conversió natural
de les forces imposades per l'ordre i la magnitud de les conseqüències que això comporta. Veurem més endavant quina serà la problemàtica, quina serà l'estratègia a combatre i per què les nostres relacions són cada vegada més complicades dins d'aquest món de silencis, de complicitat i de malversació de fons amb l'àmbit ecològic que tractarem, espero, d'una manera silenciosa, combatent-ho als carrers, combatent-ho amb les entitats socials, combatent amb els nostres principis econòmics i combatent-ho amb la nostra més àmplia consecució de règims itineraris sobre la relació empàtica del nostre benvolgut sistema tecnològic solar que ens envolta. Una abraçada a tots i que passeu un bon carnaval ja de cara a no agafar novament ni cap xeringuilla pel terra, ni mantes tirades a la intempèrie, ni coves esbutzades de perdició mundial sobre el temps que se'ns esgota perquè l'aigua és un bé primordial que no cau del terra sinó que cau del cel i totes aquestes mandangues. Així que bé, espero que us hagi agradat el vídeo i fins la propera.